Hola a tothom. En aquest sisè vídeo sobre l'accentuació veurem l'anomenat accent diacrític. Sobre aquesta qüestió no hi ha gaires misteris. Hi ha una sèrie de paraules que no haurien de dur accent gràfic segons les regles d'accentuació, però que en canvi en duen per distingir-les d'altres paraules que s'escriurien igual. Diacrític significa exactament això, significa distintiu. De fet, podríem dir accent distintiu i ens entendríem més de pressa. La llista completa té unes 45 paraules amb accent d'aquest tipus, més o menys, però les més habituals no passen de la meitat. Jo, per començar, em fixaria només en aquestes. Si algú vol la llista completa i no la troba, me la pot demanar a través del meu blog. L'adreça sortirà al final del vídeo. Són unes paraules que en principi caldria aprendre de memòria, però per sort hi ha unes certes pistes que hi poden ajudar. Perquè resulta que qui va decidir quines paraules duen accent distintiu i quines no, doncs ho va fer seguint una certa lògica, i és aquesta lògica que és la que us explicaré per si us pot ajudar. Podríem dir que la paraula que du l'accent és la que es veu com a més marcada, que no pas la que no en du. És com si diguéssim és la que cal distingir de la menys marcada. Aquesta lògica de la classificació us la presento en dues llistes i després us en donaré algun cas especial. Primera llista. Si del parell de paraules n'hi ha una que és àtona, lògicament la que du accent serà la marcada, és a dir, la tònica. Per tant, us poso una doble llista d'àtones i tòniques. Fixeu-vos-hi també com pronuncio. Es, és, ma, mun, mon, pel, pel, que, se, si, aquí són gairebé indistingibles, sun, son, te, us, bus, vos. Posem exemples. Tot això sempre s'ha de contextualitzar. Es diu Jaume. Pronom. És el meu avi. Amb accent. Ma mare, el possessiu. La mà esquerra, tònica amb accent. Mon pare. Un món millor. Passa pel pont. Li caurà el pèl. Que, el que em passa, un que pronom relatiu. Diu que vindrà, una conjunció. Que gran, un quantificador. Això de què em parles, un relatiu, en preposició, sempre de portar accent. Què dius? Interrogatiu i un interrogatiu indirecte també. No entenc què dius. Tots aquests porten accent. Se sabrà tot. Ho sé tot. Si, un si condicional. Si tu ho dius, votaré sí, que és una afirmació amb accent. Son, el possessiu, son oncle. Són, no hi són, verb. Agafar-te. Té calor, el verb. Pronom, us admiro. Ús, substantiu, fa un bon ús. Vos, alegreu-vos. Pronom, vos. No crec, en vos, pronom fort. Per tant, àtones sense accent i tòniques amb accent. La segona llista amb un cert criteri és aquesta. Si del parell de paraules una té una E o una O oberta i l'altra una E o una O tancada, en general la que és tancada és la que du l'accent. Per exemple, bé vens,
bé. Ho fas bé, béns immobles, però amb B oberta, bé, carn de bé. Bota, botes, o bota, botes. Una bota de vi, però al calçat una bota de pell girada. Déu, déus, divinitat. I també els compostos, adeu, redeu, semideu o Déu. Déus de l'Olimp, i amb Déu tenim Déu, molts diners, del verb deure. He tret un 10 de física, el número. Deu ser esquerrà, el verb deure, però en sentit de probabilitat. La deu del Llobregat, el substantiu que significa la font del Llobregat. Un altre clàssic, dona, dones, dona, dones. Veieu? La que és tancada és la que porta l'accent. Dona feina, dona eixerida. Feu, feu. Ho feu l'any passat. Ho va fer l'any passat, el passat simple. Feu, present. Feu pena, o bé el substantiu. Un feu medieval. Un altre clàssic, net, neta, net, neta. Té 5 nets, o bé ha quedat ben net. Uns més, os, ossos, os, ossos. L'animal, l'os blanc, os, els ossos, per exemple, de la cama. Sec, secs, sec, secs. Sec, el substantiu, un plec, un sec a la faldilla. Sec, pot ser el verb seure, sec a la cadira, o el terra ja està sec, l'adjectiu contrari de mullat. Soc o soc. Soc del verb ser, soc feliç, soc, el soc de Marràqueix, el mercat àrab, el soc, o dorm com un soc. Tenim té, te. Té calor, del verb tenir, te, la beguda, un te verd, la planta. Béns, venen, béns, venen. La tancada amb accent. Venen cada dia a casa. O bé, venen pisos, del verb vendre. També ves o ves. Ves de vesten, el verb anar, ves, l'imperatiu del verb veure, que fem servir en una expressió com ves per on. Veieu, doncs, que si hi ha una versió amb vocal tancada i oberta, doncs la que du l'accent és la tancada. Aquesta pista, òbviament, val per qui distingeix bé les es i les os obertes de les tancades, si no malament rai. Però, en fi, això ho tractarem també en el proper vídeo, per tant, ara no cal patir, això de l'accent obert i tancat. Una altra cosa és que la llista, us recordo que no és exhaustiva, n'hi ha moltes més de paraules, aquestes són les més habituals. Potser entre les habituals hi falta son, de son, son del verb, són alts, son, tinc son. En fi, en alguns casos ja heu vist que no necessàriament hi ha d'haver una sola paraula sense accent. A vegades n'hi ha més d'una que porta l'accent, que va sense accent. Per exemple, posem aquestes. Sí, sí, si vols,
o per si mateix. Són dos sis diferents, però cap dels dos porta accent. En canvi, digues que sí, l'afirmació sí que em porta. Te, té, fixeu-vos, te amb llet. La lletra T tampoc no porta accent. Té diners, aquí el verb sí que em porta. Deu, deu ser policia. 10 dies. Déu-n'hi-do. Seu, seu. La seu de l'ONU. Seu aquí. Seu, el greix. Seu de vedella. Ara bé, fixeu-vos també que el membre de la parella que du l'accent només en té un, mentre que és l'altre el que en té uns quants. I aquests no es distingeixen entre ells per cap accent diacrític. Però això sempre és així. El diacrític només pot tenir un significat. Fem un exemple de frase amb diferents deus. 10 euros i no se'n deu recordar. Tenim 3 deus que són diferents, tots tres, però cap d'ells porta accent. Hom seu a la seu del partit, el secretari general seu al seu seient. També tenim 3 seus que són diferents i cap d'ells porta accent, que porta accent diacrític. Seu, seu, seu. Tingueu en compte que aquí en algun cas no val allò de que les obertes van sense accent i les tancades amb accent, perquè tenim la lletra T, per exemple, que és amb B tancada i que no porta accent. Però esclar, és que només n'hi pot haver un amb accent. I després tenim seu, en el sentit de greix, que és obert i porta accent, i en canvi el possessiu seu, que de fet aquí me l'he deixat, ara el poso, que és tancat, no em porta. El seu pare. Per tant, són dos casos una mica especials. I ara vull remarcar dues parelles que val la pena tenir ben clares perquè són molt freqüents. Per tant, el que és freqüent sempre és el que cal remarcar més. Un és el de la dona, les dones, en contrast amb ell dona, tu dones. És evident que és útil distingir aquests parells, però alerta amb el verb, perquè el verb d'ell dona, tu dones, no necessita accent distintiu en cap més forma. Jo dono, ells donen, per exemple. Clar, a vegades es veuen mal escrites, amb accent per analogia, aquella analogia de què parlàvem al vídeo anterior. Perquè tu dones, ell dona, doncs arrosseguen l'accent, però fixeu-vos que dono i donen no volen dir res més. Per tant, no cal ni saber les dues formes de memòria, només cal conjugar el verb i comparar amb els substantius en singular i plural. Amb la lògica n'hi ha prou. Passa una cosa semblant amb els verbs vendre i venir. Hem d'aprendre de memòria quines són les formes que porten accent? No cal. Ens el conjuguem. Vendre, venc, vens, ven, venem, veneu, venen. Venir, vinc, vens, ve, venim, veniu, venen. Quines són les formes que coincideixen i que podríem tenir dubtes? Doncs només el tu i els ells. Per tant, descobrim de seguida on hem de posar l'accent. No cal saber-se de memòria, només cal pensar-hi un moment. I bé, per acabar, cal tenir en compte que si una paraula du accent distintiu, accent diacrític, si s'ajunta amb una altra per formar una paraula composta, i és la segona, manté l'accent. I si és la primera, també, però hi hem de posar un guionet. De sol, entre sol, fixeu-vos, i de pèl, pèl roig. En el segon cas hi hem de posar-hi un guionet. Què passa també amb els plurals de les paraules que donen accent diacrític? Doncs si en necessiten en durant i si no, no. Món, per exemple, el plural mons no en necessita. I rodamón, que és una composta, el plural tampoc no necessita perquè no provoca cap ambigüitat.
Com us aconsello doncs, que abordeu l'estudi de les paraules amb accent diacrític o distintiu? Doncs, com he dit, confiant el més possible en el raonament i deixant per la memòria aquella resta de casos. Us aconsello, per exemple, una tècnica d'estudi amb 7 punts. Primer, agafeu la vostra llista de diacrítics que tingueu al vostre llibre. Repasseu-la a poc, a la llum d'aquests raonaments que he donat, algun es pot servir més que un altre, i sobretot fent exemples de frases amb cada paraula, sense memoritzar, només fent exemples de frases contextualitzant. Sempre hem de contextualitzar perquè si no les paraules així en abstracte no serveix de res aprendre-les. Un cop hagueu fet servir el raonament, deixeu reposar tot, 1 o 2 dies, 24 o 48 hores, ho deixeu reposar, i després us poseu a prova de manera exhaustiva, a veure què recordeu. El millor és que algun company us llegeixi les frases en paraules d'exemple, o vosaltres llegint les definicions, etc. Després, marqueu les coses que no heu fet bé o aquelles sobre les quals heu dubtat i les estudieu de memòria. La memòria arribarà on el raonament no arriba. Ho torneu a deixar reposar 1 o 2 dies més perquè la cosa sedimenti tant el raonament com la memòria i després us torneu a posar a prova. Tot això us durarà molt poca estona, us ho passareu bé i a més això us durarà gairebé per sempre més. Si no, escriviu-me i expliqueu-me com us ha anat o si teniu algun altre sistema. Algú dirà, bé, ja sé posar els accents, però com sé si l'he de posar obert o tancat? Doncs ja us he dit. Us ho diré al proper vídeo, no us el perdeu, i veurem les vocals obertes i tancades i la repercussió que tenen sobre l'escriptura de l'accent. Aquí us deixo la meva adreça del meu blog per si em voleu escriure o preguntar alguna cosa. I res, si el vídeo us ha semblat útil, cliqueu a m'agrada, us hi subscriviu i res. I si voleu també em deixeu algun comentari. Doncs fins a la propera.